Gràcies, president. Deberes, que jo pensava que este últim punt del dia pues, no arribaria. Que deberes, que m'ho pensava, que creia que anàvem a ficar qualsevol excusa i que això no ho presentarien. Igual me passa perquè sóc novata. O igual és perquè esperava ser rigor en esta proposta. Però no pensava que finalment anàvem a debatre este paper. Perquè no s'entén, de veres no s'entén que vostè la setmana passada fera, no l'altra, perdó, fera una interpel·lació a una consellera, la vicepresidenta, i que després li reclame a una altra conselleria. Aleshores, per què li va preguntar a la senyora Oltra si de tot el que li va dir vostè no va escoltar ni una paraula? Això se pot fer? De veres, mire, jo amb un somriure a la boca i tot el que vostè vulgui, però me deixa, amb este paper, me deixa vostè atònita. Igual d'atònita, mire, que quan la vaig veure en el YouTube amollant tortugues amb el senyor Cotino quan vostè feia l'alcaldessa, això també me va deixar atònita, i amb un somriure pues, li ho volia recordar. Però anem a per la seva moció que, i mirem el que demana en el punt 1, que se donen ajudes. Algun problema? Amollant tortugues, se recorda? Continue. Tortugues, un animalet. Sí, senyories, no interrompim a l'oradora quan està en l'ús de la paraula. Continue vostè. Demana en el punt 1 que se donen ajudes a les famílies i com vostè ha llegit de forma textual sin mediar procediment alguno per a su concessió. Això no li sona una miqueta estrany? Jo ja sé que vostè ve de Ciexa i que allí es feien coses lletges com les que hem conegut ara, sin mediar procediment alguno i sense tenir en compte que eren diners de públics dels valencians i les valencianes. Però és que, de veres, sin mediar procediment alguno, això és la manera de fer les coses. Jo, la veritat, he vingut així a fer coses molt diferents. Però queda clar, perquè vostè ho ha dit, que això de sin mediar procediment alguno no val, no? Que les coses tenen sempre un perquè i una finalitat. El que vostè li deia a la vicepresidenta, el què i el com també són importants. Sobretot el com i el qui quan parlem de diners públics. El perquè tenim tantes famílies en exclusió social, igual se ho haurien de preguntar vostès que ens han gestionat 20 anys i ens han deixat liderant la pobresa infantil. El punt 2, mire, este ja m'agrada una miqueta més. Allò d'habilitar una línia d'ajudes per a pagar factures energètics, que és bé, sona bé, però no estic d'acord en que vostès ho senyisquen solament i exclusivament a les famílies que estan sent ateses per renta mínima garantida o per RGC. Li falten les RAIs, les PNC, les PEIs i tot un seguit de terminologia en la que vostè encara no està molt familiaritzada perquè entenem que abans se dedicava a educació i solament a educació, perquè la seva falta de gestió en el que van ser beques de menjador, pues, afortunadament està molt sent superada per l'actual conseller. I la realitat és que, com li dius, que n'hi ha molt més supòsits i casuística que la que vostè contempla. I un detall fonamental que se li ha oblidat, i és que aquesta línia ja existeix, és la de 1,4 milions d'euros que va directa als ajuntaments majors de 20.000 habitants. Directa! Per resolució. Se'n recorda que presentàrem al pressupost una esmena que deia nominativa als ajuntaments? Doncs era esta. I crec que la resolució eixirà pronte. Als ajuntaments, directe. Veu? El seu punt arriba 4 mesos tard. Lo que és la gestió en matèria social fa 20 anys que l'estàvem esperant els valencians i valencianes i mai la van veure. I per últim, el punt 3, el que vostè ja ha parlat, feia referència a això que va repetir tantes i tantes voltes la interpel·lació. Què hi ha de la setmana que ve? Què hi ha de la setmana que ve? Doncs vostè ho ha dit. La setmana que ve fou menys el dia 30 quan el Consell va anunciar que no ho acaba de dir tot, que ampliava el plazo de la sol·licitud d'ajudes per evitar la pobresa energètica fins a final d'any i que ja s'han tramitat les primeres ajudes per import de 587.283 euros que beneficien a més de 3.300 famílies. Ja! Eixa és la realitat, la línia nominativa que vostè obvia i les famílies que ja se'ls ha tramitat l'ajuda. Moltes gràcies. Per fi parlem de persones, per fi parlem de persones. Les persones
aquelles a les que van als ajuntaments a demanar esta sèrie d'ajudes, ajuntaments que no han passat els millors moments, afortunadament les coses estan canviant, però jo voldria recordar-los que, per exemple, hi ha un ajuntament com el de Vila-real, en l'anterior legislatura se li van arribar a deure de la Generalitat 480.000 euros solament per lo que era l'àrea social. Solament a l'àrea social d'un ajuntament no massa gran com el de Vila-real se li va deure quasi mig milió d'euros. Sap vostès quan van cobrar? A 15 dies d'eleccions. Mire, com el FLA. Si de veres a vostè li interessa el tema i vol saber quins són els números i té vostè una verdadera preocupació pel municipalisme, doncs miren, el pressupost de la Conselleria de Polítiques Socials i Igualtat per a solament 6 pobles de la província de Castelló en esta partida, en esta línia de 1,4 milions d'ajudes a la pobresa energètica és de 149.232 euros per a 6 pobles. Saben quin és el pressupost de tota la Diputació de Castelló per a 115 pobles? Saben vostès, per este mateix concepte, quan destina la Diputació de Castelló 100.000 euros. I això són els seus números i això és la seva realitat. Així que allà on vostès gestionen podrien començar a aplicar-se el cuento. 100.000 euros per a 115 pobles. No en parle vostè de municipalisme ni de persones, perquè com vostè ha dit i vostè va recordar, el més social que vostè va fer quan era alcaldessa de Torrent va ser soltar tortugues amb el senyor Cotino. Moltíssimes gràcies. Mira cómo nada, mira.